Ell era feliç veient feliços els altres. Aquesta era la seva medicina, veure feliços els altres. I per això va viure. A partir d'un moment, quan la seva vida fa un tomb i ell coneix el problema de l'Àfrica i coneix la gent de l'Àfrica, sobretot, ell sempre deia que, aviam, amb tot el que tenim aquí i sempre estem emprenyats per una cosa o altra, per coses minúscules, i vas allà que no tenen res i per qualsevol cosa minúscula, que és el que aquí ens fa enfadar, allà ja són feliços i tenen sempre un somriure. Mai he deixat de creure en els homes, perquè quan veig gent com l'Àngel Pujol i com l'Àngel Olaran, me n'adono que la santedat, la bondat divina, si existeix, és aquí, a la Terra. I són homes com ells el que ens la mostren. A ell el que més li sorprenia era això, que arribava a ell i potser amb el cansament del viatge o amb el que fos o amb algun problema que pogués tenir aquí de coses de la feina, i veia que allà, que no tenien res, ja el rebien amb un somriure, doncs això és el que el va acabar de convertir. I quan una persona és generosa, tu pots anar allà i pots dir, ostres, pobra gent, però ell no, pobra gent no, anem a ajudar-los. Si són una gent meravellosa, si amb poca cosa que fem, aquesta gent poden ser molt més feliços, i a nosaltres ens costarà un esforç mínim, i per ells la satisfacció serà màxima. A vegades aquestes iniciatives que poden ser molt unipersonals, que estan molt enrolades estrictament amb una persona, doncs penses que si la persona no hi és, la causa no desapareix, però continua viva, però no, potser no amb la intensitat ni amb l'energia que portaven. No? Aquí el seu germà i el seu fill doncs, han recollit el testimoni del Centre d'Iniciatives Àngel Olaran, amb ganes de continuar la tasca feta per l'Àngel, i jo crec, sincerament, que ho continuaran a la mateixa determinació, i això també, diguem-ne, que és una molt bona manera de perdurar aquesta ànima solidària que ens intentava transmetre l'Àngel a través de les seves accions i les dinamitzacions. Doncs jo penso que això és una bona garantia perquè pugui durar durant el temps.